justament és la nostra intenció, és estirar al llarg de tot l'any, a partir d'avui mateix, que és quan tocava el trapezi, de manera que no és que desaparegui, sinó tot el contrari, apareix amb més força que mai i apareix en 3 moments diferenciats. Un moment molt d'encetar, de fer gana, de salivar amb aquests clips. Un segon moment de reflexió, de treball professional respecte a programadors, enxarxar, connectar, reflexionar, i un tercer moment, que és el que ara us deia, amb totes aquestes companyies que hi ha anat desgranant el LEI, un moment que ha de ser presencial i, evidentment, ha d'arribar. La incertesa en aquest moment no ens permet assegurar res, però sí que ens permet, des de la certesa d'aquesta variabilitat, treballar avui per projectar justament aquest moment presencial cap a la tardor. I, per tant, també probablement ens anirem retrobant. Esperem que pugui ser a la tardor, esperem que sigui aquest octubre que nosaltres hem plantejat com el moment ideal i que, per tant, aquest últim estadi en el que no sigui només el públic, sinó tots aquells que haurem anat arrossegant, també l'artista, també el professional, ens trobem tots plegats en aquest gran moment del circ que ha de ser l'octubre, que ha de ser el trapezi del 2020, que és el 24, per tant, molt a propet del 25, i tot plegat, doncs espero que hi siguem tots i amb totes les ganes de fer-ho realment molt gros. Això, pel que fa a les companyies internacionals. Evidentment, el cartell és pràcticament el mateix, però el cert és que, per molt que la fira estratègicament, de fet, és internacional, hi ha algunes companyies en el mateix moment de l'inici de la crisi, elles mateixes van caure. Sabeu que els desplaçaments internacionals han sofert un greuge important. De manera que no és tant el replantejament cap a les companyies. Diguéssim, per una banda hi ha el posicionament d'enfortir les companyies del país i també de l'Estat, però per altra banda hi ha una qüestió purament logística, que és com aquestes companyies han reduït el seu trànsit internacional. I, per tant, això, evidentment, hi ha aquest petit retoc pel que fa a les companyies internacionals. Però, bàsicament, diguéssim, el tronc de la programació es manté tal com era. De fet, hi ha hagut aquest treball amb les companyies des del primer moment, el primer ajornament, en el sentit de dir com estaríem, sabem que estem en aquesta situació un punt inestable, per tant, si reformuléssim dates, tot plegat, i per ara i tant hem tingut un recolzament també d'aquestes companyies. Sí, la programació tant de maig com juliol com el de l'octubre és la mateixa, diguem-ne, no? Estem treballant i el compromís des de la Fira com de l'Ajuntament i des de la Generalitat també és complir sobretot els compromisos que tenim amb les companyies, i la programació arriba gairebé des del octubre, novembre de l'any passat, que venim treballant i fent un seguiment a les noves creacions, com a les gires, i com anem fent seguiment a tot. Realment és la mateixa programació d'àmbit català i estatal.